història. Moltes gràcies. Històrica, la primera segona B? Sí, sí, un dia històric per la ciutat, pel club, és el debut somiat, no? Poder debutar a casa davant de tanta gent i a més doncs, aconseguir els 3 punts no es pot demanar res més. Queda molt, però bueno, sempre és important començar guanyant. I més si es debuta a la categoria, com dius tu, i si juga a casa, eh? Sí, vulguis o no, sempre començar guanyant dona molta confiança, no? Vulguis o no, doncs l'equip doncs, creu en les idees, el que s'està treballant, i avui s'ha reflectit sobre el terreny de joc, no? Jo crec que hem vist un Olot molt ben ordenat, que sabia molt bé en tot moment el que jugava, i, bueno, i per sort doncs, ens hem pogut endur els 3 punts. I un Espanyol B, que són molt joves, com corrien a la primera part, sobretot, eh? Sí, la veritat és que l'Espanyol B doncs, ha sortit molt fort, són nanos molt joves que tenen molt de pólvora, però bueno, la gasolina també té un límit, i s'ha demostrat que per dir la mitja part el partit ha canviat, no? Aguantar aquest ritme als 90 minuts, aquest camp tan gros, és pràcticament impossible, i llavors nosaltres ja arran de l'1-0 ens hem limitat doncs, a defensar el marcador i així ha estat. Escolta, com a capità, ara ja això ha arrencat, ja volta la pilota, primera jornada, què hem d'esperar d'aquesta temporada? Ui, no, pas a pas, no? Nosaltres toquem de peus a terra, sabem d'on venim, venim de tercera divisió, és el primer any a segona B, primer aconseguir 44 punts, aconseguir la salvació i a partir d'aquí, doncs, Déu dirà, no? Però primer jo crec que és la permanència i un cop aquí, doncs, si el club o l'equip vol aconseguir fites més objectives, doncs ja es veurà. Tu particularment novena temporada, no? Sí. Sí, sí, aquí ho havia de dir, doncs, començant aquí primer regional, si m'haguessin dit el primer dia que vaig debutar aquí, amb aquests camps d'aquí al costat, que ens va costar molt, doncs, avui poder jugar contra l'Espanyol B, segona de B, que jo no havia jugat mai, doncs, un somni, fet realitat. Avui passarà en aquesta primera jornada una barreja dels que hi era l'any passat amb els que han arribat nous. Sí, com heu pogut veure, doncs, hi havia molta gent de l'any passat, no? Jo, l'Aleix, en Serra, en Freixa, en Roger, etcètera, etcètera. Bueno, això és bo, el club aposta per la gent de casa, som els que hem anat seguint durant aquests anys, hem donat un bon rendiment, confien en nosaltres i bueno, nosaltres doncs, demostrar-los la confiança que ens donen sobre el terreny de joc i seguir treballant. Gràcies, felicitats. Merci. Bueno, la veritat és que és un partit que, diguéssim que allò dels tòpics de que som un equip filial s'ha complert bastant bé, hem jugat una primera part bastant bona, penso que hem tocat molt però no hem fet gaire perill i el gol doncs, bueno, possiblement a la Levince de l'Espanyol segurament no li haguéssim fet aquest gol, no? Ha sigut una jugada de picaresca, a més ho estàvem dient des de la banqueta, es veia venir que li donarien a Corominas, no només no hem marcat a Corominas sinó que hem deixat treure la falta, és una cosa que pràcticament, bueno, el tòpic del filial, perquè a més no és, ho havíem avisat que podia passar aquestes coses, però és molt difícil d'entrenar aquestes coses. En general, partit bastant la pilota per nosaltres, l'Olot esperant el fer el contraatac i jo penso que el més just hagués estat un empat. No? Què n'espera fer l'Olot aquesta temporada? Bueno, té molt bon equip, té molt bon equip. Ens havien estudiat bé, jo penso que han jugat, han sacrificat una miqueta les bandes al principi doncs, per jugar a la contra amb Carlitos i Reverter i bueno, han pescat una falta a prop de l'àrea i ens han fet el gol. Han fet el seu partit, han estat molt ordenats la segona part, teníem la pilota però pràcticament no fèiem perill nosaltres i bueno, ha sigut un partit clàssic de segona B. Es nota que l'Olot ha fitxat jugadors fets ja a la categoria perquè bueno, ja s'ha vist, un partit típic de la segona B, partit bastant tancat, poques oportunitats i el que les ha aprofitat doncs ha guanyat el partit. Tot i ser el teu equip el millor de la pretemporada a nivell de resultats, això no vol dir res, perquè la temporada és molt llarga. Sí, ho hem dit, els resultats de la pretemporada a mi com a entrenador m'importen poc. És veritat que hem fet una bona pretemporada, diguéssim que ha sigut una miqueta el del partit d'avui, però amb arribada. És un equip que tenim la pilota, és un equip vistós de veure, però avui bueno, jo també suposo que és mèrit de l'Olot, que ens han tancat bé els espais i no hem estat fins, i tampoc els davanters que hem tret no han estat afortunats avui. No? Pel que fa a la gent, a l'expectació avui que hi havia a Olot, no sé si te l'esperaves tant que hi hagués tanta gent en comparació amb la gent que hi ha habitualment a segona B en els camps. Bueno, sí que me l'esperava perquè a més de que intentem seguir una miqueta l'actualitat, doncs, era el debut de l'Olot a la segona B, havia vist el partit de l'ambient al partit de l'Arandina i bueno, jo sabia que no seria aquella bogeria de gent, però sabia que hi hauria una bona entrada. El temps ha respectat, que també deien que potser acabava plovent,
i bueno, el públic molt bé, ha estat molt amb el seu equip i bueno, jo penso que suposo que s'hauran anat contents per la victòria en el debut. I ja per últim, per la meva part, si segueix l'Olot en aquesta línia, què creus que és capaç de fer aquesta temporada? És difícil. La segona B és una categoria complicada, és evident que els donarà molta moral el fet d'haver començat guanyant avui, però otro topicazo, allò de que cada partit és una història, és una realitat, t'has de saber adaptar a cada camp, trobes camps de gespa de bones dimensions, et trobes camps de gespa artificial petits, t'has de saber adaptar, els jugadors són millors que a tercera divisió, els dels contraris em refereixo, i bé, el que passa és que l'Olot evidentment ha fet una plantilla francament bona, molts jugadors, ja ho he dit abans, contrastats a la categoria, ja ho hem vist només amb la falta, crec que ha sigut Miqui, no?, el que ha tret ràpid per Corominas, ja són dos jugadors de molt de nivell, no? Bueno, bien, hemos hecho un gran trabajo defensivo, está claro que físicamente ellos estaban un punto por encima, siempre hemos dicho que nos faltan aún por lo menos 15 días y se ha notado que son chicos muy jóvenes y que juegan muy bien, pero yo creo que nuestro equipo ha hecho un trabajo fantástico, fantástico, de verdad. L'Olot ha vist una mica el pa que s'hi dona, no?, en aquesta segona B. Potser fitxant aquests jugadors amb experiència a la categoria, doncs s'ha pogut tancar millor el resultat. Bueno, ha sido una jugada de pillos que David Ochoa, nuestro segundo, ya la tiene muy memorizada y se la ha hecho ver y ha salido bien. Bueno, también han estado a punto de pillarnos ellos en otra después. Pero hay que aprovechar todo pero bueno, sinceramente creo que por ocasiones sí que hemos estado ahí. Sí es cierto que hoy el peso del partido, como mínimo, la posesión la han tenido ellos, que no tanto la claridad. A mí me da la sensación de que nosotros hemos estado más claros en ataque que ellos. Qué importante empezar bien. Sí, hombre. Tres puntos, una semana limpia entre semana para seguir preparando, ¿no? Sí, jugamos sábado, me parece, sábado a la tarde, creo. Bueno, nos faltan ahí algunos entrenos todavía físicos y el martes hacemos doble sesión. Así es mejor porque los chicos están contentos, así que no me aprietan mucho si les meto doble sesión. Des de la prèvia, Edu, que volies mostrar avui les senyals identitàries del teu equip, ho has aconseguit o encara queda per veure l'equip que tu vols mostrar a la gent? No, yo creo que un poco la idea de juego sí que se ha visto, es transmitir a la gente que queremos hacer muy importante el balón. No hemos pegado pelotazos, hemos dado pases largos, que es diferente. Cuando te presionan tienes que salvar una línea de alguna forma y nuestro portero lo ha hecho sensacional en ese sentido. Y luego nos hemos puesto a jugar. Nosotros queremos jugar y, bueno, queremos llegar a la portería contraria en base a eso, ¿no? Ahora partidos pues que seguramente no se pueda porque los contrarios juegan y hoy nos presionaban mucho la salida y hemos tenido que saltar una línea de otra forma. Pero bueno, teniendo previsto todo, pues te das cuenta de que el trabajo puede salir. Àlex Brunés, Usteng, Abel Soler, Eric Reverter i Xavi Ferrón debutaven avui a segona B. Què t'ha semblat? Com han estat el dia avui? Bien, muy bien. Yo creo que en la línea de... Bueno, Àlex es un portero tranquilísimo con los pies y cuando tengamos que tener juego nos va a ser muy importante. Y igual que Óscar Rojas, cuando tengamos que salir más de la portería y tener más presente que va a ser muy importante el balón parado, pues él será muy importante. En ese sentido le hemos dado importancia a Leis. Usteng está dando un salto de calidad, incluso yo creo que brillante, y los demás, bueno, su línea de trabajo, destacar que todo el mundo está trabajando muy bien y que, bueno, a ver, me ha parecido inconmensurable el trabajo, como siempre, y, bueno. No es que tenga que hablar individualmente de todos, pero me da la sensación de que el equipo ha hecho un gran esfuerzo. David López ha acabado fundido, el hombre, de todas las arrancadas que ha intentado pegar, así que estamos muy contentos de todos. Del jugador que ha incorporat aquesta temporada a l'Olot, quin és el que més t'ha sorprès avui? No, estamos esperando lo mejor de todos, sabiendo un poco más o menos lo que venía predecido y bueno... Bien, yo creo que Eric Reverter es un chico muy descarado, es un chico que con la pelota le encanta encarar y disfrutar con ella corriendo. Hoy
quizás nuestro equipo en ese sentido no ha estado tan brillante, porque delante teníamos un equipo que físicamente nos superaba, pero cuando yo creo, o espero, o me da la impresión de que cuando tengamos enfrente un equipo más nuestro, más de nuestro nivel, de gente hecha, pero con ganas, yo creo que ahí sí que se va a ver verdaderamente el nivel que podemos llegar a alcanzar con el balón y llevándolo a la portería contraria para hacer gol. El vicepresident Dionís Cros ens ha dit que de cares a la setmana vinent potser podria arribar el davanter que espereu. És possible, Edu? Bueno, pues si lo ha dicho, yo puedo hablar de los que están, de los que no están. Todavía no me atrevo a... Pero bueno, sí, es muy notorio y es muy significativo que lo haya dicho, pero lo hemos dicho en otras ocasiones, que faltaba redondear un poco o poner la guinda. Bueno, vamos a ver, un club como este tiene que estar siempre abierto a cualquier incorporación que pueda sumar, así que me da la impresión de que es algo natural. ¿Y dels que están, Uri, arribarà a Sant Andreu, com el veus? Ahí va a estar, tenía muchas ganas esta semana ya, porque es un jugador que nos da mucho y que nos ha dado mucho y nos tiene que seguir dando, pero quiero ir también despacio con él, porque el año pasado... Bueno, la temporada pasada le exprimimos mucho, le hicimos jugar en unas condiciones que yo creo que todo el mundo debe de saber, ¿no? Y el compromiso que ha tenido con el club y con este equipo, así que ahora hay que devolverle la confianza, pero también poco a poco.